El 31 de gener és el Dia de l'Arbre a la Comunitat Valenciana, un dia diferent a la data internacional per motius de clima. L'oratge fa que així es planten millor ara. Els ho explica el regidor de Medi Ambient. Després d'atendre a les explicacions, els alumnes del Col·legi Sant Rafael es posen a treballar. La seva faena és plantar el prop d'un centenar d'arbres que els han preparat a esta parcel·la de la Rascanya. Pins i carrasques és principalment el que van a plantar. La teoria de com se fa la duen apresa i és que no és el primer any que venen. Agarrem l'azada i fiquem un agujero en terra, ¿vale? Després fiquem l'arbre dins i apartem l'arena perquè se quede dins. Després agafem el peu i fem així i ho aixoquem, ¿vale? Y después fiquem aigua y ya está. Primero haces un hoyo, luego pones el pino, le echas un poco de agua y luego la tierra la pones por encima. I de la teoria a la pràctica. A saetes en mà i a preparar el forat per a plantar-los. Després posen l'arbre i el tapen amb terra. I molt important, sobretot ara al principi, regar-los bé. Quan ja està plantat, passen al següent. S'han organitzat per grups i tenen molts arbres que plantar. La iniciativa del Dia de l'Arbre es pareix positiva. Han estudiat a clase la importància que tenen per al medi ambient y son conscientes de la seva necesitat. Está bien porque ayudamos para que el día de mañana tengamos oxígeno y los árboles abunden. Por el oxígeno y por la causa de plantar árboles, que es bueno para el medio ambiente. Estamos cavando aquí para plantar árboles y que no se acaben porque, claro, son necesarios para vivir y, no sé, como es una actividad que aparte nos enseña cosas, mejor así. Porque cuando fuéramos mayores, estos árboles serían un poco los que nos iban a dar oxígeno. Se ve una il·lusió de xiquets i, a més, el que volen no és plantar avui a soles, sinó vindre a cuidar els arbres. Són conscients de que els arbres, estos xicotius, són ells, són el futur en aquest aspecte de l'oxígeno i la filtració de la nostra atmosfera cada vegada més contaminada. Són molt conscients de que la Pobla Vallbona necessita augmentar el volum d'arbolat, són deficitaris en el balanç d'emissions i ho tenen claríssim. N'hi ha que plantar arbres tots els anys, no un dia assenyalat, sinó a lo llarg de tot l'any. El Dia de l'Arbre se celebra de diferents maneres a cada municipi. A la nostra localitat, des de fa any, l'activitat principal consisteix en plantar-ne i per a fer-ho es compta amb l'ajuda de diferents institucions. Nosaltres hem decidit restaurar o complementar un parc de pinar en plantes autòctones, cedides per la Diputació i altres de vivers particulars. Els xiquets de les escoles de la Pobla són els que de forma voluntària han decidit vindre a fer aquest acte de plantació en compromís de que aquestes plantes a lo llarg de l'any vindran ells a cuidar-les per assegurar-nos que no queda en un dia d'acte de fe, de plantem avui i no les cuidem. Aquestes plantes viuran i seran germans del resto de pins que són avui grans. L'objectiu és que, a més de poder disfrutar d'una pinada, estos xiquets li tinguen l'afecte d'haver estat ells qui l'han plantada. A més d'estos plantons, s'han trasplantat estos arbres. S'han salvat d'una ampliació de carretera i compartiran espai a este parc.